Perdoni? Com va? Saps si hi ha qualque autobús aquí, per anar a l'aeroport? El tema dels autobusos està un poc malament. Passen ringo-rango. Està fent ara vostè? Jo estic cuidant el cotxe, perquè un cotxe és el més important per un mallorquí com jo. Jo ara les bugies, que ha estat de Delco, això per saber la velocitat. Estima el seu cotxe? Sí. Me du per tot. I si qualque vegada estic cansat d'estar a casa meva, a casa nostra, què faig? Me posa dins el cotxe. Un cotxe l'has d'estimar. Jo estimo aquest cotxe me xerra. Jo li dic, uepa, i me contesta, com un eco. I vostè estima el cotxe com una persona pot estimar un ca, o un animal. No, i més, jo no som animalista, jo som cotxista. Els cotxes tenen seus drets. Jo mateix faig ombro. Au, veus, faig exercici de deltoides. Un cotxe és un gimnàs. Si vaig a veure si trobo un autobús per aquí, No d'acord? crec que en trobis cap. Bé, gràcies, L'amo, Torna't a tu. jo pensava que hi ha autobusos per anar a l'aeroport. Autobús, no has trobat cap d'autobús. Vostè sap si hi ha qualque parada de taxis aquí? Com he dit. No n'hi ha. Però si vol podem fer una cosa. On has d'anar? A l'aeroport. A l'aeroport, Bé, ja vaig. mira, jo no te cobraré res. Si vols te duc cap a l'aeroport. Basta que me convidis a un dinar i me donis 20 euros. Però no te cobraré res. Au, passa, muchacho. Vinga. No me diga que té nom aquest cotxe. Quin nom té? Nesquits. Perdoni? Nesquits. Perquè la l'última que feien una sèrie del cotxe fantàstico que no m'hi ha Kit. Però en mallorquí, Kit. No, Nesquits. Però vostè per què d'una cafetera? Això, pescaril bao. Quan anem a pescaril bao, si fa fum, queda tot emboirat. És per això que se diu bao. I si no ho fas... I aquella topa de bao. I els cotxes que van en so vidre emboirat són els que van pescar el bao. És per això.